Bona tarda i benvingudes i benvolguts a la conferència Neurodei, la neuropsicologia en l'esclerosi lateral amiotròfica, organitzada per la secció de neuropsicologia del COP. Abans de començar, recordar-vos que l'activitat serà gravada i tindrà una durada d'una hora i 30 minuts, des de les 7 fins a les 8:30. La sessió serà en format híbrid, per tant, és molt important que els assistents en format presencial, si voleu realitzar alguna consulta de ponent, utilitzeu el micròfon de mà. Per altra banda, els assistents en format online, durant el torn de preguntes, únicament podreu enviar les vostres aportacions a través del xat que teniu disponible a la barra d'eines de la plataforma, adreçant-vos específicament al Departament de Formació del COP i les exposarem en veu alta. També informar que l'organitzador de la cita de sessió informativa prohibeix expressament el registre audiovisual i la posterior difusió i exhibició de qualsevol imatge. L'activitat formativa serà impartida per la Greta García. La Greta és llicenciada en psicologia i té un màster en neuropsicologia i neurologia de la conducta. Té un màster en investigació clínica en ciències de la salut i un doctorat en psiquiatria, neuropsicologia clínica i investigació. Té un programa en neurociències de l'Hospital del Mar, Research Institute i a l'Hospital Nou Delfos. Iniciem l'activitat, Greta, quan vulguis. Ara sí, ja pots començar. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Doncs el Neurodei d'avui doncs, està dedicat a l'ELA, l'ELA d'esclerosi lateral amiotròfica. És una malaltia que des de fa poc es considera minoritària, segueix sent minoritària estrictament, però és veritat que en els últims anys s'ha doncs, donat bastanta visibilitat. I parlarem una miqueta de tot, ara us explicaré l'índex, però una miqueta doncs, inferint i en el paper que pot tenir la neuropsicologia en aquesta malaltia. Aquest és l'índex, d'acord? Començarem amb una definició de què és l'ELA. Es va definir, el Jean-Martin Charcot és qui va definir per primer cop la malaltia com ELA, com esclerosi lateral amiotròfica, degut doncs, a aquests símptomes d'atròfia muscular, aquestes cicatrius en aquestes piràmides laterals de la columna i en aquesta atròfia anterior de la mèdula. Aleshores, què és l'ELA? No? L'ELA és una malaltia neurodegenerativa que implica una afectació de les dues estructures principals del control motor, és a dir, de les motoneurones inferiors i de les motoneurones superiors. Val? Es defineix clínicament per uns símptomes que sobretot són debilitat, weakness és debilitat, atròfia, fasciculacions i manca d'agilitat. Sí? És una malaltia que a l'inici d'aquests símptomes és focal, no? com veiem a la diapositiva, a l'esquema, però es caracteritza perquè, o sigui, és d'iniciació focal, però hi ha una dispersió dels símptomes. Sí? Aleshores, hi ha molta heterogeneïtat en les diferents maneres de presentació, d'acord, de la malaltia. S'han descrit fins i tot moltes variants. Al final és dintre del mateix espectre, i sobretot a nivell de maneig clínic és igual, però sí que és veritat que aquesta manera focal de presentació és diferent. Les variants que més es coneixen són la de l'espinal onset, que és la L espinal. Aquesta es caracteritza perquè l'aparició doncs, és de manca de força, de debilitat a les extremitats, sí? I després doncs, va progressar la malaltia fins a arribar doncs, a la zona vulvar. I també l'altra variant més coneguda és la variant vulvar, no? La presentació vulvar. Aquesta variant és que l'afectació primerenca és de les neurones del tronc de l'encèfal, sí? Però que, com ja veieu, doncs, hi ha diferents maneres, diferents subtipus de presentació de la malaltia. Per tant, és una malaltia heterogènia. Des de fa un temps enrere doncs, es creia que només doncs, era una via i ara doncs, s'ha vist que hi ha bastanta heterogeneïtat i sobretot perquè s'han vist que hi ha diferents gens que estan doncs, actuant, que estan més predominants en un tipus de presentació que d'altre.
Algunes dades més sobre la malaltia. Normalment el 90% dels casos és esporàdica, és a dir, que no es considera com una causa genètica, com la variant familiar, que més o menys és entre el 10 i el 15% dels casos. Aquí el criteri és que almenys hi hagi dos familiars, tant de primer com de segon grau, que tinguin el diagnòstic de la malaltia. Últimament s'ha fet molts estudis genètics. Jo no m'aprofundiré en això, de fet, tampoc perquè no em considero experta, ¿vale? Però que sí que s'ha vist que en la forma familiar, que ja dic que aproximadament són el 10% dels casos, hi ha una gran majoria de causa desconeguda. És a dir, a nivell general, la causa és desconeguda, però sí que s'han vist alguns gens que a la forma familiar, sobretot el gen C9, doncs hi ha un alt percentatge de pacients que tenen aquesta alteració. També hi ha un altre, el SOD1, que també s'està estudiant molt, i unes variants més amb menys percentatge, però que també s'ha vist que està relacionat amb aquestes formes familiars, sobretot més amb gent jove, és la FUS i la proteïna TDP43, vale? Molt relacionada amb l'atròfia hipocàmpica. A la que és la forma esporàdica, el gran percentatge és desconegut, val? Però també s'ha vist de que en aquestes coses esporàdiques també un percentatge doncs, presenta aquestes alteracions genètiques en els mateixos gens que la variant familiar. Val? He dit que hi ha estudis més precisos i més concrets, però crec que no era l'objectiu d'aquesta presentació. Algunes dades epidemiològiques. Doncs la incidència actualment és d'un, dos casos per 100.000 habitants cada any. La prevalència és de 4 a 5 casos per 100.000 habitants. És la tercera malaltia neurodegenerativa més freqüent després de l'Alzheimer, la malaltia d'Alzheimer i la malaltia de Parkinson. Aproximadament la mitjana d'edat de presentació és entre els 55 i 60 anys. Hi ha un 5% de la població que pot aparèixer abans dels 30. Val? Hi ha una predominància lleument superior en homes, però sí que s'ha vist que la forma de presentació vulvar és més prevalent en dones. Com hem dit abans, un 85-90% és de forma esporàdica i més o menys un 10 i un 15% són les formes familiars. Més o menys el pronòstic des del diagnòstic és uns 3-5 anys i aproximadament només el 10% dels pacients doncs, viuen més de 10 anys. I normalment la causa de mort doncs, és una parada respiratòria. Anem a nostre campo, anem al que ens interessa una miqueta a nosaltres. Abans de començar, és veritat que des de fa relativament poc l'ELA es considerava una malaltia bàsicament motora. S'ha vist durant els últims anys de que hi ha aquests símptomes que semblen extramotors que també s'està veient que formen part de la malaltia, no només el diagnòstic, sinó sobretot del curs. Entre ells, doncs, l'afectació cognitiva. Aproximadament un 30% dels casos a pacients amb ELA presenta alteracions cognitives. L'ELA és la malaltia de l'espectre de les malalties neuromusculars amb més freqüència de presentació d'alteració cognitiva, d'acord? I aproximadament entre el 5 i el 15% dels pacients amb ELA compleix criteris diagnòstics de la degeneració lobar frontotemporal, la qual la més freqüent és la variant conductual de la demència frontotemporal. Després parlarem una miqueta més a fons d'això, però s'ha descrit que més o menys el percentatge dins dels pacients amb diagnòstic d'ELA doncs, presenten comòrbidament criteris clínics de la variant conductual de la demència frontotemporal. Anem una mica doncs, a explicar quins són els dominis cognitius que doncs, s'ha vist que són més freqüents, que s'han vist que són més freqüents en l'ELA. Jo m'he basat en un meta-anàlisi que crec que a dia d'avui és l'únic que hi ha, val? Una miqueta doncs, aquí explicava molt bé tots els dominis implicats. D'acord? El primer són les funcions executives.
S'ha descrit de que, sobretot, el hallmark, aquell marcador primerenc d'alteració cognitiva és la fluència fonèmica. Tot i que podem pensar que pot ser de que la disàrtria que presenten aquests pacients o l'afectació motora pot influir a l'afluència. Després parlarem d'això, però s'ha vist que fins i tot controlant aquests factors motors, que després explicarem un mètode per controlar-ho, s'ha vist que l'afluència fonèmica és com aquell marcador primerenc d'alteració cognitiva i el més comú en pacients amb ELA. Altres funcions executives, que també s'han vist alterades, doncs tota aquella més atenció focalitzada, capacitat de switching, l'alternança, d'acord? Tot el que és la memòria de treball, també la flexibilitat, sí? L'aprenentatge de noves regles, raonament, coordinar regles, val? Tot això també s'ha vist que s'han descrit que també hi ha afectació en l'ELA. Hi ha estudis, no hi ha molts, però hi ha estudis de correlació amb neuroimatge. Alguns estudis han vist que aquests pacients que presenten aquest tipus de disfunció executiva està relacionada amb una disfunció de les àrees prefrontals dorsolaterals i de la circumvolució frontal inferior. L'altre domini cognitiu que també s'ha estudiat, que ha vist que hi ha afectació en aquesta malaltia, és el llenguatge. Tornem un cop més a que de vegades aquesta alteració del llenguatge pot quedar minimitzada degut a que aquesta alteració motora, aquesta disàrtria, aquesta fatiga per la insuficiència respiratòria pot quedar tapaïda, no? Pot dificultar una miqueta que realment hi hagi una alteració cognitiva pròpia del llenguatge, no? S'ha vist que fins i tot, tot i l'afectació motora, sí que s'ha vist que hi ha alteracions en la denominació, en el que és la longitud d'oracions, sí? En tot aquell processament sintàctic. També s'ha vist errors semàntics com parafàsies semàntiques, sí? També en l'aspecte morfosintàctic. I també s'ha estudiat més, sobretot són estudis de llenguatge una mica més qualitatiu, però sí que també s'ha vist un contingut de la informació en el discurs. Això també s'ha estudiat en aquests pacients. També hi ha estudis de correlació amb neuroimatge. En algun d'aquells s'ha vist una correlació amb una afectació de les àrees prefrontals dorsolaterals i també amb el còrtex motor. L'altre gran domini que està bastant en auge últimament, l'aspecte neuropsicològic, és la cognició social, no? Aquí també hi ha molts estudis d'afectació de cognició social en els malalts d'ELA, no? S'ha vist també que diferents subtipus de cognició social, la teoria de la ment, no? La comprensió de l'emoció externa, també s'ha vist que en aquests pacients hi ha alguns que pot estar alterada, sobretot mitjançant mètodes com el reconeixement facial, el reconeixement de l'emoció per l'expressió facial, val? I també dificultats de l'aprenentatge en situacions socials, val? També hi ha estudis en neuroimatge, tot i que insisteixo que hi ha pocs, que això s'hauria de corroborar millor. I s'ha vist una correlació entre pitjors rendiments en aquestes proves de cognició social amb reducció volumètrica dels còrtecs tant medial com inferior prefrontal i també en les white tracks, ja em sortirà, amb la substància blanca, que és el que connecta aquestes àrees, val? L'altre domini que posa una miqueta més en dubte i que no es considera, després hi ha uns criteris que ja els comentarem, no es considera com un domini afectat en l'ELA, no s'ha vist molt, és la memòria. Tot i que hi ha molts estudis, al final moltes investigacions que diuen que creuen que és millor
que està afectada aquesta memòria més per un efecte executiu, aquesta dificultat en l'evocació, no? Que més de retentiva, d'emmagatzematge. No? Tot i així, hi ha estudis que diuen que tant en la codificació com en el record immediat i diferit, fins i tot en tasques de reconeixement, s'han vist que els pacients de l'edat poden rendir pitjor que persones amb controls sans. També hi ha estudis de neuroimatge on també doncs, han vist correlació amb una reducció del volum del lòbul temporal i sobretot en aquells pacients doncs, que també està relacionada a la proteïna TDP43, la patologia TDP43, que sabem que origina una atròfia hipocàmpica. Pel que fa als canvis conductuals, el que s'ha descrit també és la sintomatologia afectiva reactiva, tot el que és en el moment del diagnòstic, sobretot doncs, depressió, sintomatologia depressiva, és a dir, aquests pacients normalment quan hi ha aquest període diagnòstic doncs, passen un estat de... L'estat de dol el passen durant tota la malaltia, però sí que aquest xoc que porta sí que hi ha doncs, depressió relacionada amb de rebre el diagnòstic. Sí? Quin és el tret conductual més comú en aquests pacients? Entre el 40 i el 80% presenten apatia. Sí? Es pot considerar que és obvi, però bueno, és una manera que igualment s'ha de registrar, aquesta manca de motivació, d'iniciació. I s'han descrit altres símptomes conductuals, també bastant comuns en l'ELA, com és la desinhibició, irritabilitat, la manca d'empatia i sobretot en aquelles formes vulvars, però jo també he vist a les formes espinals, però sí que està més escrit en les formes de presentació vulvar, aquesta l'habilitat emocional, el que s'anomena l'afectivitat pseudovulvar, que està caracteritzada per aquests canvis d'humor repentins, de plors espontanis, episodis doncs, de riure, no? Està descrit. Vale. És veritat... Ui. No ho he apagat. És veritat de que s'ha descrit força bé el que és el perfil d'afectació cognitiva en l'ELA. No? S'ha vist que clarament molts pacients presenten aquestes alteracions en aquests dominis cognitius. El que actualment no es sap molt bé, no es té una informació concisa, és com evolucionen. Val? Com hem dit abans, la malaltia ja de per si és molt heterogènia, hi ha moltes diferents formes de presentació. També s'han vist pacients doncs, que no presenten alteració cognitiva i d'altres sí. És a dir, no és com, per exemple, quan estem davant d'una malaltia d'Alzheimer que sabem que l'eix principal d'afectació és cognitiva. Aquí és diferent. És veritat que no... Està bastant heterogènia, és bastant complexa i encara se sap menys de com evolucionen aquests pacients, d'acord? Alguns estudis diuen de que hi ha força estabilitat cognitiva a les primeres etapes. Sí? Alguns estudis ho han relacionat amb un pitjor estat cognitiu amb un pitjor estat clínic de la malaltia, però d'altres estudis que no. És a dir, hi ha una escala que és molt específica funcional en l'ELA i han fet estudis de correlació amb aquesta escala que també dona informació sobre l'estat, no? Sobre la fase de la malaltia que ens trobem i no han vist molta correlació amb l'afectació cognitiva. Per tant, a dia d'avui, el que és el curs evolutiu de l'esfera cognitiva en la malaltia d'ELA no s'ha acabat de descriure. Val? A mi m'agrada molt... Una revisió que va dir que una mica explicava el per què, no? Per una banda, perquè hi ha pocs estudis longitudinals, vull dir, és així, i menys que encara mostrin una progressió objectiva cognitiva en ELA. També és que aquests estudis, el que passa és que, clar, les visites de follow-up, les visites de seguiment per poder fer aquests estudis longitudinals normalment són curts,
no? Arriba un moment que l'afectació de la malaltia és tan gran que no es pot abordar. Per tant, aleshores, aquí perdem informació perquè no sabem si realment, si els poguéssim seguir fins al final, podríem veure, no?, si realment al final, tal com evoluciona la malaltia, pot empitjorar cognitivament, no? I això que provoca també és un biaix a la selecció, no? És a dir, quan es fan estudis cognitius en pacients amb ELA, clar, es fan estudis en una etapa molt, molt inicial, no? I en aquesta etapa molt inicial, doncs, també prohibeix, o sigui, obstaculitza veure realment la progressió ràpida d'aquesta afectació cognitiva. Per tant, clar, al final estem valorant pacients en una fase molt inicial i això impedeix veure realment uns canvis, sí? Per tant, al final calen més estudis longitudinals per veure realment quin és el patró que segueix aquesta afectació cognitiva. Tot i així, hem de saber que són difícils de dur a terme, degut a la complexitat i degut a tots els altres símptomes de la malaltia que al final dificulten poder realitzar una avaluació cognitiva. Aleshores, com ja he dit, com que ja no, hi havia molts estudis de que mostraven el perfil d'afectació cognitiva en ELA, es van realitzar una sèrie de uns diagnòstics, sí, una classificació diagnòstica que es va publicar en aquest estudi. I bé, doncs les anirem explicant. Hi ha la primera classificació és l'ELA, que es considera amb afectació cognitiva. Sí? I hi ha uns criteris per determinar això, els quals ha d'haver-hi una afectació o executiva o de llenguatge o amb dues, val? I per determinar la disfunció executiva ha d'estar o la fluència fonèmica, la fluència de lletres alterada, o veure una afectació amb dues proves executives que no solapin, sí, unes proves executives que medeixin, que siguin diferents, val? Les quals una d'elles pot incloure la cognició social, val? També doncs ofereixen aquesta oportunitat, o que hi hagi una afectació del llenguatge també definit per una afectació de diferents capacitats lingüístiques que no es solapin, sí? I bueno, doncs el criteri psicomètric per definir l'afectació cognitiva és que doncs aquestes proves doncs que estiguin per sota d'un percentil 5, comparant sempre per al seu grup d'edat i escolaritat, no? Per de les normatives. Aleshores, si algun pacient amb ELA doncs compleix aquests criteris, es pot classificar com ELA amb afectació cognitiva. I en altres classificacions, l'altra variant cognitiu-conductual és la ELA amb afectació conductual. Aquí el criteri és de que hi hagi apatia, vale? Si no hi ha cap altra alteració afectació conductual, cap canvi conductual, però hi ha apatia, ja es pot considerar que és ELA amb la subvariant d'afectació conductual. O dues de les característiques de la variant conductual de la demència frontotemporal, que, com bé sabem, doncs, és la desinhibició, manca d'empatia. També, bueno, a part també l'apatia, l'apatia seria a part. Doncs una d'aquests dos criteris del que s'ha definit de la demència frontotemporal de la variant conductual. Aleshores, sí, també la següent classificació d'ELA seria ELA amb afectació cognitiva i conductual quan es compleixen els dos criteris, és a dir, quan hi ha una afectació cognitiva segons els criteris que hem dit abans, que hi hagi un o dos dominis cognitius seguint aquest criteri psicomètric, i quan hi ha aquesta afectació conductual, que, insisteixo, pot ser únicament apatia o criteris de,
de la demència frontotemporal, com desinhibició, manca d'empatia, perseveració, hiperoralitat, sí? Manca d'insight. I la que més, la que més interessa no, eh? Però una miqueta la que més em pararé d'explicar és quan és LDFT. Sí? DFT és demència frontotemporal. Quan es considera que un pacient té L i demència frontotemporal? Primer, ha de complir els criteris clínics, que s'anomenen els criteris de l'Escorial, de L. I per complir criteris d'aquest espectre, doncs, ha de tenir una progressiva deterioració conductual o cognitiva. Ja sabem que el perfil neuropsicològic en els pacients de demència frontotemporal normalment és una predominància executiva amb una preservació relativa de la memòria de les funcions visoespacials i també que compleixi tres criteris de demència frontotemporal. O dos criteris conductuals, cognitius, més símptomes amb manca de, o sigui, amb anosognòsia, amb manca de, ja em sortirà, de consciència de malaltia, o símptomes psicòtics. O que també compleixin criteris de les variants lingüístiques, és a dir, de la degeneració lobar frontotemporal. La més freqüent és la variant conductual de la demència frontotemporal, però també dintre d'aquest espectre hi ha les dues afàsies, la semàntica i la no fluent, que també formen part d'aquest espectre. És a dir, si també tenen criteris de la, però també compleixen criteris d'aquestes dos tipus d'afàsia, també es pot considerar LDFT. ¿Vale? Dic algunes dades sobre aquesta variant. Com hem dit abans, aproximadament el 15% dels pacients amb L presenten comòrbidament un diagnòstic de demència frontotemporal. Normalment la més comú és la variant conductual de la demència frontotemporal. Hi ha molts estudis que consideren un factor de pitjor pronòstic, sí? I normalment s'associa amb una més ràpida progressió, sí? Té una progressió més ràpida. El gen que està més implicat, no, és aquesta repetició patològica dels hexanucleoides en aquesta part del gen C9. I és la causa genètica més comú de la variant familiar de L i també del 60 i el 70% dels casos i també amb la variant familiar de la demència frontotemporal. Sí, per tant, pot estar molt unides. De fet, doncs, s'està consensuant que pot ser un contínuum, no, aquesta malaltia. La presència de l'afectació cognitiva en els pacients en L, val? És més elevada que són portadors d'aquesta repetició patològica en el gen C9, és més elevada que aquells que no tenen aquesta aportació. És a dir, comparem d'un 40-50% a un 8-9. Vull dir que està molt, molt correlacionat. També s'ha descrit de que els portadors, no, d'aquest gen, doncs, presenten en molts casos símptomes psicòtics, manca de consciència, val? I bueno, això doncs, és el que s'ha vist. Després hi ha les altres dues entitats, és aquell espectre de demència frontotemporal motoneurona. Això vol dir que clínicament compleixen criteris de demència frontotemporal, però no tenen criteris d'ELA com a tal, sí? Però sí que tenen criteris d'una altra motoneurona i també, doncs, hi ha aquest espectre, sí? Però hi ha una lleugera diferència amb la LDFT. També hi ha un aspecte molt, molt poc comú, val? Que és aquest complex d'L, demència amb parkinsonisme. S'ha vist alguns pacients, molt, molt pocs, ja dic, i a més està molt localitzat a una illa del Pacífic, val? Aquesta congruència amb demència i parkinsonisme i pacients amb L, però ja dic que això és una variant molt, molt, molt poc comú. Val?
Val, això era més aspectes teòrics, no? Ara, val, és molt, molt bé, ja ho tenim, però ara que els neuropsicòlegs com hem de valorar els pacients amb ELA, no? I és una pregunta que jo em vaig fer, no? A mi quan em van dir, has de valorar pacients amb ELA, vaig dir, què hago, no? Aleshores, vaig trobar aquest paper que a mi personalment m'ha servit com una mica la Bíblia i ho vaig trobar molt bé, no? Són aquelles consideracions clíniques, no? L'avaluació neuropsicològica amb ELA, no? I vaig dir, doncs, aviam què diuen, perquè jo necessito una mica d'ajuda, no? Us ho resumeixo, el paper. Ells proposen com quatre eixos centrals, quatre aspectes centrals que s'han de tenir molt en compte quan es valora els pacients amb ELA. Que jo estic molt d'acord, vull dir, ja, els trobo molt, molt adequats, o bueno, almenys a mi em van ajudar molt. La primera és la selecció de test. Sí? Personalment crec un problema que tenim els neuropsicòlegs de vegades és que ho valoraríem tot. Por si acaso nos dejamos algo que perdemos informació. Jo soc partidària d'això, però és veritat de que de vegades en algunes situacions hem de fer una selecció de realment què és el que volem valorar, no? Aquí també diuen molt de que la selecció de test de funció executiva de llenguatge ha de ser una prioritat a l'avaluació. No vol dir que no es valorin altres dominis, però que ha de ser la primordial. Com tots pacients passen, hi ha fatiga, però és veritat de que les persones amb ELA, la fatiga, us ho dic per experiència, és molt notable, sí? I s'ha de tenir en compte, s'ha de tenir en compte i aquest estudi proposa que l'avaluació neuropsicològica ha de ser focalitzada intentant ser breu, breu, mai són breus, perquè ho sabem, si volem fer una avaluació neuropsicològica adequada, molt breu no pot ser. Però intentar sí tenir en compte aquest temps en l'administració, més que res per la fatiga que realment ells presenten. L'altre és tenir en compte l'afectació motora. Això és molt important. De fet, va ser el meu primer dubte que vaig tenir a l'hora quan jo havia de valorar algun pacient amb ELA, no? Sabem que hi ha pacients amb ELA que no són capaços d'escriure. Val? Sobretot els que tenen l'afectació a l'espinal onset, és a dir, la ELA de presentació espinal, no? Que primer debilita tot el que són les extremitats, no podran escriure, no podran moure. Val? I els altres, que sobretot és els que tenen la presentació focal vulvar, no podran parlar res. Alguns no poden gairebé parlar i d'altres tenen hi ha una disàrtria molt, molt, molt severa. De fet, la presentació vulvar debuta amb això, amb dificultats per empassar i disàrtria. Val? No sé si ho he dit abans. Aleshores, doncs s'ha de buscar alternatives, s'ha de tenir en compte això i s'ha d'intentar buscar proves de que no tinguin aquest efecte motor, o sigui, de velocitat. Sí? I aleshores, s'ha valorat molt de poder fer d'alguna manera, per exemple, l'afluència verbal, tant oral com escrita. Val? Després us explicaré, perquè aquí jo també m'haig d'enterar moltes coses, hi ha un mètode per controlar l'afluència, no? aquesta afectació motora, que després ho explicaré. Però és tenir en compte això, seleccionar els tests, bastant focalitzats, i tenir en compte l'afectació motora. És a dir, si hi ha una prova executiva, però que es mesura amb temps, cuidao, perquè no sabrem si realment és que hi ha una disfunció executiva o és que estan trigant per l'afectació motora. De fet, hi ha algunes proves que no es poden passar, perquè si hi ha algunes proves, alguns pacients que és que no poden moure els braços, doncs ja sabem que hi ha algunes proves que no podrem passar. Val? Això sí que és veritat que és una miqueta lo complexa de l'avaluació neuropsicològica en aquests pacients, o almenys m'ho sembla a mi. S'ha de tenir en compte, com en totes les malalties, però bueno, s'ha de tenir en compte totes les comorbilitats. Sobretot, doncs, bueno, òbviament, si ja hi ha prèviament algun símptoma cognitiu o alguna altra malaltia, sí, això per controlar si hi ha alguna condició neurològica a part d'ella que pugui afectar a la cognició. I també sí que és veritat de que s'ha de tenir en compte
tots aquests factors més afectius, psicològics, més afectius psicològics, sobretot el que has explicat, en el moment d'adaptar-se al diagnòstic hi ha bastanta simptomatologia depressiva, val? És a dir, que tot això s'ha de tenir en compte també a l'hora de valorar cognitivament, com en totes les malalties, però sí que és veritat que aquí hi ha bastanta sintomatologia. I també doncs, el que es recomana, no, una mica relacionat amb el que hem dit abans, perquè hi ha manca d'estudis, és valoracions longitudinals. No? Com qualsevol malaltia, qualsevol estudi, necessitem saber com evolucionen. No? Aleshores, aquí hi ha una recomanació. Normalment, doncs, les visites de follow-up, les visites de seguiments que faríem amb un pacient, doncs, per exemple, amb un tractament cognitiu lleu, doncs, més o menys seria un any i mig. Aquí, en aquest paper, diuen que les valoracions longitudinals haurien de ser en períodes molt més curts. Sí? El convencional és un any, més o menys. No? Doncs, aquí, en un pacient amb ELA, clínicament, en un any, hi ha molta, molta evolució. Aleshores, es recomana de que les valoracions cognitives siguin cada 6 mesos. Val? Perquè dic que en 6 mesos sembla poc, però hi ha una evolució clínica bastant notable. I vaig dir, doncs mira, doncs ja sé cada quan haig de fer les valoracions, perquè era un altre dubte que jo tenia. Vale. Això seran una miqueta les recomanacions a nivell més clínic per tenir en compte. I ara parlem doncs, de quins tests neuropsicològics es podrien administrar en aquestes valoracions en aquests pacients. Val? També aquest quadre també és tret del mateix metanàlisi, que veig que és bastant bo. I bueno, s'administren tests molt clàssics, eh? Fins i tot Mini-Mental, com l'Stroop, com el TMT, com el Boston, el Wisconsin. Fan un càlcul que, sincerament, no sé molt bé com ho fan, vale? Però jo sé que controlen una miqueta el pes de l'afectació motora que pot tenir en alguns tests, com per exemple el TMT, i tot i així doncs, veuen que pot ser un test de que es pot administrar. Jo no ho he acabat de pillar molt del tot, perquè jo si veig de que hi ha una afectació que no pot moure les mans, jo no l'administro, val? Però sí que van fer metanàlisi i està bastant bé. Perquè fan altres tests, això tal qual, és extret des del material suplementari del paper dels criteris Strong, una miqueta, doncs, ells proposen quins tests es podrien administrar, no? Com per exemple de la funció executiva, a l'ECAS, i això ja ara us ho explico perquè són tests concrets, doncs, per exemple, es pot doncs, administrar l'afluència verbal amb un control motor que us explicaré, i altres proves molt clàssiques, també com el Wisconsin o el de la Delis Kaplan, que és molt semblant al TMT, però sí que també doncs, fent aquesta comparació entre la B i la A, el Stroop test, però amb tenint en compte com per exemple la variable principal que sigui la interferència, val? Que per controlar les condicions, i també doncs, altres tests com de completar frases. Són exemples, bé, crec que està bastant bé, per avaluar la cognició social, doncs també tests que coneixem tots, que sobretot jo he vist que no tenen això, no? aquest factor de temps, val? Com és el FOPAU, el Reading Mind in the Eyes Test, el reconeixement facial d'emocions, etc. Llenguatge. Bueno, com sabem, el llenguatge pot ser molt extens. Pot ser... Hi ha moltes característiques lingüístiques i, per tant, tenim test per agradar i avorrir, no? Però bueno, entre els més clàssics es podria, no? Doncs fer una bateria completa, potser no completa del tot, o per exemple algunes tasques més de denominació com el test, el Boston Naming Test o la denominació d'accions, és a dir, tests que es
que són clàssics, que es coneixen bastants, no? Per exemple, a més de memòria semàntica, el Piràmides i Palmeres també s'administra bastant en aquests pacients. De comprensió, de gramàtica, de, bueno, no els diré tots, però és a dir que està bé perquè ells recullen doncs, diferents tipus de tests que es podrien administrar en aquest tipus de pacients. També la funció pragmàtica del llenguatge també l'estudien molt, fan servir bastant de descripció de làmines, discurs d'un tema, no? Una miqueta doncs, per veure aquesta manca de podria ser de contingut de la informació, longitud d'oracions que s'han descrit en aquesta malaltia, també s'utilitzen bastant. De fet, per exemple, en test de làmina, en una persona que no podria parlar, doncs també es pot fer de manera escrita, és a dir, s'intenten buscar també alternatives. La memòria, tot i que no és un domini principal a l'ELA, doncs bueno, també es pot realitzar doncs, els típics tests de verbal learning, com pot ser la Califòrnia o qualsevol subtest de la Wechsler, o fins i tot aquí posen, crec que posen de l'R-Bans també, el Rivermead, vull dir, tests clàssics de memòria es podrien passar. També proposen algunes escales conductuals, com per exemple aquesta de l'ECAS, ara us l'explicaré, però el MindD també és una escala d'afectació conductual en malalties de motoneurona, o també la FBI, que coneixem tots, i hi ha una FBI que és bastant específica d'ELA, que jo que sepa no estava validada en castellà. Jo la vaig buscar, però no la vaig trobar, però sí que hi és. Sí que la van fer com específica d'ELA. Sabem que la FBI doncs, té un punt de tall molt sensible per la variant conductual de la DFT i vull dir, jo crec que és molt bona eina per detectar si realment, a més és que com et deixa graduar, jo crec que és una molt bona eina per anar a fons en aquestes alteracions conductuals que s'han descrit. Però bé, són exemples. Ara m'agradaria parlar-vos d'una bateria que s'ha, o sigui, que s'ha validat i s'ha dissenyat per als pacients d'ELA. Us poso una foto al costat de Sharon Abrams. Sharon Abrams és una neuropsicòloga de la Universitat d'Edimburg. Jo crec que és com la Wonder Woman de la neuropsicologia en ELA, val? Perquè, de fet, gràcies a ella, a part de que ha dissenyat aquesta bateria, li ha donat molta veu a la neuropsicologia en ELA i cada cop, potser, no sé, en els últims 10 anys, a qualsevol congrés d'ELA hi ha una part específica en cognició, és a dir, que li devem bastant aquesta senyora perquè realment ella ha fet de que es consideri molt l'afectació cognitiva conductual en aquests pacients. Us explico una miqueta la bateria. Es diu, bueno, és ECAS, que són les sigles d'Edinburgh Cognitive and Behavioral Health Screen, val? És la bateria que més estudis de validació ha tingut i una de les principals característiques que s'ha dissenyat perquè es pugui fer o de manera oral o de manera escrita. I això doncs, està molt bé perquè, clar, depèn de quina presentació de malaltia tinguis, doncs pots utilitzar una de les dues modalitats. Val? Us aniré a explicar una miqueta els dominis. Hi han com dues puntuacions finals, sí? Una que és una puntuació d'ELA específic i altra que és d'ELA no específic. En ELA específic, si us fixeu, tenim els dominis que s'han descrit més, no? El llenguatge, verbal fluency, de lletres, o sigui, fluència de lletra i font executives. El llenguatge, com veiem, bueno, doncs és una matèria de cribatge, Vull dir, no són tests molt específics, però donen molta informació, és a dir, tot i que ser de cribatge, en el llenguatge doncs, hi ha diverses funcions de llenguatge, en executives hi ha diverses executives. Bueno, a mi és una eina que m'agrada bastant, té les seves limitacions, però jo crec que està prou bé. De llenguatge tenim doncs, una part de denominació, d'imatges. Sí? Si és oral, doncs, diuen la imatge. Si és per escrit, escriuen el nom de la imatge.
una part de comprensió que està just a sota de les imatges, doncs, que es diu una frase, no? I ha de dir a quina imatge es refereix. Val? Una de l'atreig, de l'etreu en català, bueno, de lletreig, perdona, eh? No sé ara com es diu de l'etreu en català, val? Perquè s'ha vist que de vegades aquests pacients doncs, també els hi costa molt la programació. Aleshores, també es va incloure aquest subítem, simplement doncs, han de deletrear una sèrie de paraules. Pel que fa a l'aspecte de funcions executives, la fluència verbal me la deixaré per l'últim. Doncs hi ha de diferents tipus, no? Hi ha doncs, els dígits inversos, no? Que si és oral doncs es fa tal qual, si és escrit doncs ho han d'escriure ells. Té limitacions, eh? És a dir, jo també sé que és més fàcil fer-ho per escrit, no? Perquè ho vas veient, però bueno, aviam, no, res és perfecte, eh? Però almenys la intenció jo veig que és molt correcta. Després hi ha un TMT, que és igual que el TMT, però per evitar aquesta, no? Aquest impediment que poden tenir alguns per alguns pacients per realitzar la prova, es fa de manera oral. Sí? És un TMT que s'ha de fer l'alternança de manera oral. Si és verbal, doncs verbal, i si és escrit, doncs s'ha d'escriure, no? Doncs 1A, 2B, val? Què més? Dins de les funcions executives també hi ha la d'omplir frases, però també m'adreix molt la inhibició, no? És a dir, ha de ser una paraula que no estigui relacionada amb la frase, sí? I després hi ha un petit cribatge de cognició social que el que fa és que es presenten unes imatges i el pacient ha d'escollir doncs, quina és la imatge que més li agrada. Després es tornen a presentar les mateixes imatges però amb una careta al mig i ha de seleccionar el pacient quina és ara la imatge que li agrada més a la careta. Val? És una miqueta, és molt, molt cribatge de cognició social, però bueno, és una manera d'identificar sí, a la careta doncs, quina li agrada més. Però clar, tu no li pots dir al pacient que és la que està mirant. Ho ha de deduir ell, no? El que fan els altres dominis no específics d'ELA i a la memòria. La memòria es mesura amb una prova de memòria lògica, val? És una història, una breu història, sí? I es fa un record immediat. Si és verbal, doncs es diu verbal. Si és escrit, el pacient ha d'escriure tot el que recordi. Llavors es fa al final de la bateria un record diferit i amb un reconeixement. Val? Es diuen frases sobre la història, tenen a dir si és verdader o fals. Vull dir que està bé perquè té doncs, aquesta part també de reconeixement. I pel que fa als altres, l'altre domini no específic, que és la funció visual espacial, doncs són molt semblants a les de la bateria BOSP. Una és comptar uns punts, simplement, comptar quants punts hi ha al quadrat, l'altra és un comptatge de cubs i l'altra doncs, és la localització del número. Val? Insisteixo que són bastant de cribatge, però dintre d'un domini doncs, toca bastantes, que està prou bé. Vale, llavors, l'últim, que és més a part l'últim, perquè vull explicar-vos pràcticament com es calcula, és la fluència verbal, la fluència semàntica. L'ECAS té dues. Fluència semàntica no, fluència de lletra. Té dues, sí? Una que és, bueno, en anglès és la S, però crec que en català i en castellà que és la F, no me'n recordo ara, val? Però una és totes les paraules que vinguin al cap amb la... Quina lletra és? És la P, no? Crec que és la P. Bueno, són les 8 ja. Vale. És la lletra P. Llavors, es fa igual, és a dir, si és verbal, es deixa un minut perquè el pacient digui totes les paraules que li venen al cap amb la lletra P. I què es fa per controlar el motor? Doncs, quan acaba de dir les paraules, el clínic ha de fer bona lletra, vale? Perquè després li ha de passar al pacient i es cronometra el temps de lectura. Llavors, hi ha una fórmula que és el Verbal Fluency Index, que és el que aquí han dissenyat per aquest tipus de pacient, que al final jo penso que s'ha dissenyat per ELA, però en qualsevol malaltia, amb una alteració motora, jo crec que es podria utilitzar perfectament. Llavors, el que es fa, si és en mode verbal, es fa una fórmula que és 60 segons menys, que és el minut, no? 60 segons menys els segons que triguen a llegir la fluència entre el número de paraules correctes.
Val? Llavors aquí hi ha un índex, no? Llavors ja, doncs, aquí val una puntuació i és una manera de mesurar pura, ui, manejo el micròfon, purament, no, aquesta capacitat d'afluència, no? Què es fa per escrit? Què es fa? Doncs 2 minuts que el pacient escriu totes les paraules en P que li vinguin al cap, llavors es cronometra el temps que triga en la còpia. Jo ho vaig trobar, dic, és una solució, no? I a l'ECAS també vol, com que vol enfatitzar molt l'exploració i l'afluència, hi ha 2 tipus d'afluència, la simple que coneixem i l'altra és la complexa. En el cas del castellà és amb la lletra C, el segon cop que es fa l'afluència verbal, tant escrita com oral, són paraules que comencin per la lletra C que només puguin tenir 4 lletres. Aquesta és més complexa. Val? Però i també es fa el mateix, eh? Es diuen 60 segons a totes les paraules, després la lectura, es cronometra, es fa l'índex. Com qualsevol, l'índex té les seves limitacions, però crec que és una manera molt, bueno, no sé, que és correcta, és una manera que permet al final doncs valorar aquesta afluència fonètica, que en aquest cas doncs és el hallmark, eh? El hallmark cognitiu que hem dit abans i que es pot estudiar d'una manera correcta. Aleshores, bueno, l'ECAS té l'afluència fonèmica, però clar, això després es podria fer el mateix amb l'afluència semàntica, amb el switching semàntic, amb l'afluència de verbs, no? És a dir, que la mateixa fórmula ho podríem traspassar altre tipus d'afluència, no? També l'ECAS inclou una escala conductual molt bàsica, però sí que molt focalitzada en aquells aspectes conductuals que hem vist que pot sorgir a l'ELA, sobretot l'apatia, la desinhibició, val? Si hi ha doncs, alguns trets més significatius de DFT, com per exemple comportament perseveratiu, hiperoralitat, i també si hi ha símptomes psicòtics. És molt bàsica, però molt focalitzada. Val? Hi ha una adaptació espanyola de l'ECAS, és a dir, hi ha uns cut-offs espanyols i, per suerte nostra, hi ha versions paral·leles. Sí? Recordo que, com s'ha dit, a les recomanacions s'han de fer les versions cada 6 mesos, pot haver un efecte d'aprenentatge, tot i que lliga una miqueta amb la progressió de la malaltia, però, òbviament, hem de controlar aquest efecte d'aprenentatge. No? I hi ha 3 versions paral·leles de l'ECAS que també estan validades en castellà. Vull dir que això permet, almenys, fer 3 valoracions neuropsicològiques o les que calguin. ¿Vale? Ah, sí. Què està passant ara? No? Com que una mica relacionat amb veure realment com evoluciona el curs de la malaltia, el que s'està fent és que s'estan calculant uns índexs de canvi fiable entre aquestes valoracions neuropsicològiques, entre aquestes puntuacions de l'ECAS, no? Perquè, clar, de moment només sabem els cut-offs com més transversal, no? Però a mi m'agradaria saber, per exemple, no? Si un pacient doncs, té una puntuació, m'estic inventant, de 80 a l'ECAS, val? I als 6 mesos em treu doncs, un 82, jo vull saber aquest 82 què vol dir. Perquè per molt de que sigui superior a 80, potser una persona sana ho faria millor, no? Aleshores, una miqueta el que s'ha de fer amb una mostra normativa, amb una mostra de sants, és calcular com les persones sense la malaltia milloren, quins són la puntuació de millora en aquestes... En aquest test, per així comparar realment els pacients d'ELAS quina evolució tenen, no? Perquè potser si compares amb els controls sans veus que doncs, potser no ho fan tan bé com una persona que no té el diagnòstic, no? I una miqueta, ara la recerca en l'ECA s'està focalitzant una miqueta en això, no? En treure en aquests índexs que realment diuen, doncs si als 6 mesos hi ha una, m'estic inventant, una disminució de 2 punts, ojo, perquè això no és bona senyal, no? Una miqueta és el que es vol dir, no? Perquè, els criteris strong també diuen aquells que hem dit abans, no? Els que diuen quins són els criteris psicomètrics per als dominis cognitius, diuen que consideren un empitjorament cognitiu quan hi ha una desviació i mitja estàndard per sobre del basal, sí? Però jo crec que és millor fer aquests
aquests índexs de canvi. I és una miqueta, us volia explicar, perquè la recerca una miqueta en l'ECAS, en aquestes versions paral·leles, s'està focalitzant molt, molt en això. Això ens permetrà tenir una mesura doncs, més objectiva realment d'evolució. No sé com vaig veure. També hi ha una altra bateria, que jo no l'he utilitzat, però també es va, i de fet es va validar també a Espanya, hi ha una versió espanyola, que és l'ILS Cognitive Behavioral Screen, també és molt semblant a l'ECAS, és més compacte, és més curt, però també té una part cognitiva i una part conductual, i doncs, el que fa també la part, el que és l'avaluació cognitiva, també doncs, mesura, per exemple, els dígits inversos, les sèries inverses mons, de mesos, vale? També hi ha aquest, crec que aquesta alternància de lletra i número, no us explico molt bé perquè és que realment no l'he fet servir, val? I també hi ha la fluència fonèmica, vull dir que és una altra eina que també està validada i que també hi ha estudis que l'han utilitzat molt en ELA, I també doncs, hi ha una entrevista conductual també molt focalitzada en apatia, desinhibició, manca d'empatia, val? Vull dir que hi ha eines, és a dir, per acabar una miqueta el tema dels tests neuropsicològics, s'han utilitzat tests clàssics, sí? Tenint en compte sempre aquesta afectació motora, però també està bé perquè s'han dissenyat eines específiques per valorar la funció cognitiva i conductual en aquests pacients, no? Vale, doncs ara anem, tot aquest rotllo era més teòric. Jo us he volgut portar uns fragments de pacients reals d'exploració del llenguatge, sí? en alguns casos. Bàsicament perquè és l'única que puc gravar, no? I aleshores doncs, una miqueta perquè veieu aquesta disàrtria en diferents tipus de pacients de diferents presentacions, d'acord? Espinal, vulvar, vale? Us els presentaré una mica. M'he saltat un, no? Ah, això va al revés. Perdó, M'he perdut jo. Vale. Bueno. Vale, el primer és un pacient, és un home de 62 anys, 16 anys d'escolaritat, de fet crec que era infermer, i amb un diagnòstic de ELA espinal. Val? Del temps de l'inici dels símptomes a l'avaluació basal neuropsicològica van passar 14 mesos, sí? I aquesta escala, la ALSFRS, aquesta que mai sé pronunciar, val? És una puntuació de 46. Això identifica el pacient en una etapa molt inicial. Val? L'slope és una variable que s'utilitza a la clínica per una miqueta determinar la velocitat de progressió, pot ser slow, normal o fast, val? En aquest cas era normal. Val? Es va fer una avaluació neuropsicològica extensa. Jo, a l'avaluació neuropsicològica, doncs, a part d'incloure l'ECAS, doncs, incloc aspectes de llenguatge, no? També com la descripció de la làmina, un discurs narratiu, el Boston Naming Test, per exemple, també vaig servir un test que és el lingüístic, és d'examination, és a dir, faig una miqueta de llenguatge, després i faig molt també de funcions executives, no? Fluència semàntica, Stroop, Wisconsin, llavors tota la part d'escales afectives, qualitat de vida, val? Jo una miqueta faig aquest protocol, que no té per què ser el definitiu i l'ideal, però bueno, una miqueta és com jo ho he dissenyat. Val? I això és una part de llenguatge. En aquest cas, l'avaluació psicològica d'aquest pacient era normal, no? És aquella, la primera classificació que hem vist d'ELA sense afectació cognitiva conductual pot haver-hi, sí? I en aquest cas, doncs, us posaré un fragment de la làmina del test Barcelona, molt semblant a la làmina de Boston, que veieu. Vale, no posaré tot, però bueno, era simplement un exemple d'un pacient amb una ELA espinal molt inicial, és a dir, no hi ha disàrtria, no havia aparegut la disàrtria, i en aquest cas doncs, bueno, veiem un llenguatge bastant, bastant fluent, bastant amb contingut d'informació correcta, amb oracions llargues, és a dir, vale, seria un cas d'ELA normal
Basalment. Ah, això no us he explicat, és veritat que els estudis diuen, veritat, això no ho he explicat, els estudis longitudinals diuen que és estrany, pels pocs que hi ha, és estrany de que si un pacient no té afectació cognitiva basal, és difícil que després sí que sorgeixi, almenys en els 6 primers mesos o en el primer any. Però ja dic que són conclusions que encara són heterogènies, però és veritat que és una dada que se m'ha oblidat. Vale. Anem a per l'altra. L'altre pacient, en aquest cas és una dona de 76 anys, 7 anys d'escolaritat, també diagnosticada com a L espinal. Val? Fixeu-vos que des del temps d'inici de símptomes a l'avaluació neuropsicològica inicial són 12 mesos, són 2 mesos menys que el pacient d'abans. Però sí, però l'escala clínica és a 31, que en aquest cas ens diu que ja està una etapa lleu moderada. I a l'slope, sí, aquesta progressió és ràpida. Val? En aquest cas, l'avaluació neuropsicològica, doncs, va haver-hi doncs, que hi havia una afectació conductual, en aquest cas només apatia, si no hi havia altres alteracions conductuals. En aquest cas, no va ser possible realitzar el protocol neuropsicològic complet, ara ho veureu, val? Perquè hi havia molta afectació de la parla. També el que els hi passa als pacients no només és la disàrtria en si, sinó la fatiga en la parla. Vull dir, hi ha una combinació de les dues coses que impossibilita de vegades que jo no els faig parlar molt al final, no? Perquè veig que realment és un esforç per ell. Doncs anem a escoltar, no? A moda més docent, jo li vaig gravar aquesta exploració amb una miqueta doncs, a moda docent. ¿Vale? Que veu a la làmina. Vale. Sí, us volia posar un exemple una mica, perquè veieu una miqueta la diferència, no? El que és l'edat del diagnòstic era més o menys similar, però sí que aquesta pacient doncs, i amb debut amb espinal ja presentava una evolució molt ràpida. Tot i que va costar, no? Doncs, valorar el llenguatge, sí que es veu, no? De que hi ha aquesta reducció d'oracions, ja doncs, no diu tanta informació, val? Però sí que és veritat de que al final costa una miqueta determinar si realment és perquè, doncs, perquè hi ha una disàrtria greu o perquè hi ha una fatiga, no? També, però era perquè veiéssiu una mica la diferència, no? A nivell motor. Anem a un altre cas. En aquest cas és una dona de 78 anys, 2 anys d'escolaritat, és una L espinal també, i aquí des del temps de l'inici de símptomes fins a l'avaluació psicològica van passar 76 mesos. És que es valoren mesos, per això tinc en mesos. Val? I de fet l'escala clínica de 27, que és una etapa moderada, però l'slope en aquest cas és lent. Hem vist una amb normal, ràpid i lent. Val? En aquest cas sí que l'avaluació neuropsicològica semblava de que hi havia una afectació cognitiva i conductual també. No me recordo ara si només era conductual per apatia, això se m'ha passat, però també hi havia afectació cognitiva. En aquest cas, doncs, el que escoltarem un breu fragment de lo que és un discurs narratiu, sí? D'Altes Barcelona, en aquest cas, que t'explica que és un bosc, que han de descriure les característiques, doncs l'escoltarem. Vale? Vamos a empezar por el principio. ¿Qué es un bosque? No suposo sencer. En aquest cas, si us fixeu, no hi ha una disàrtria, no hi ha aquesta afectació motora com hem vist a l'anterior. Val? El que passa és que aquesta pacient, a part de que doncs, ja porta bastants mesos d'evolució de malaltia, tot i ser un slow lent, hi ha una afectació cognitiva important. És a dir, de fet, aquí sí que vaig passar alguna prova de memòria i hi havia una afectació cognitiva bastant multidomini. És a dir, com veieu, una anòmia brutal, no? És a dir, no li surt unes demores, unes pauses en el discurs bastant rellevants, val? Una miqueta us poso casos diferents perquè ho veieu, perquè en aquest cas no era una afectació, aquesta fatiga motora que tenen, sinó realment la manca de vocació de paraules. Vale, vaig ràpid perquè pensava que acabaria a les 8 i no. Vale. La següent és una dona de 57 anys, 14 anys d'escolaritat. Aquesta és una forma vulvar. Val?
En aquest cas, el temps d'inici dels símptomes i de l'avaluació neuropsicològica basal van passar 21 mesos. Val? En aquella etapa doncs, era una escala clínica de 30, que és una etapa lleu moderada i també és un slope lent. Val? Aquesta persona també, aquesta pacient també té una evolució lenta. En aquest cas, no és la visita neuropsicològica basal, sinó és als 2 anys i mig, ho dic perquè és de les poques que he pogut fer als 2 anys i mig, i el que podem veure és que està bastant preservada a nivell cognitivament. Veureu que hi ha una disàrtria molt, molt característica de les formes vulvars, vale? Aquesta una miqueta com gangosa, sí? Però el contingut és bastant correcte. Vale? Us poso un fragment només perquè ho veieu. Vale. No, vale? Però aquesta parla una miqueta lenta, però sí que és veritat que diu informació a boca, de fet ho explica molt ordenadament, vull dir, val? Anem, espera, jo em perdo, això va al revés, vale. Això és un exemple que no poso un àudio, però justament és una pacient amb 81 anys, 10 anys d'escolaritat, una L vulvar, val? Té de símptomes des de el temps d'inici de símptomes amb l'avaluació psicològica van ser 11 mesos, estava una etapa moderada, també és un slope lent, i en aquest cas, com que era impossible parlar, és a dir, una persona que no podia parlar, doncs vaig intentar doncs, fer aquesta làmina, val? Però per escrit. Vull dir, això és un exemple que també doncs, jo ho faig, no? Una miqueta doncs, per veure que fa unes construccions de frases correctes, doncs, que hi ha contingut de la informació, vull dir que és una altra manera també de valorar el màxim que es pugui. I ara, per últim, poso un cas, un home de 73 anys, de 8 anys d'escolaritat, en aquest cas és esclerosi lateral primària, sí? És molt semblant a la forma espinal, d'acord? També hi ha molta afectació primerenca de les extremitats inferiors i superiors, val? A part, aquest pacient ja s'ha seguit durant molt temps en analogia, hi ha un tractament cognitiu de llarga evolució que l'acompanya, val? Llavors, des del temps d'inici de símptomes fins a l'avaluació neuropsicològica basal van passar 46 mesos. En aquell moment tenia una escala clínica de 35, una etapa lleu moderada, també és un slope lent. Sí? I aquí també us poso una visita, per no posar totes basals, no? De l'any i mig. Sí? En aquest cas, també l'avaluació neuropsicològica va determinar una afectació cognitiva i conductual. Val? De fet, no m'atreveixo molt a dir-ho, però crec que compleix com criteris de la fàsia no fluent, val? Però crec que potser hauria d'explorar més a fons per determinar-ho, però és bastant, em va semblar bastant. Poso un fragment de la descripció del bosc. És un bosc. Val? Aquí també, fixeu-vos que tampoc no hi ha una disàrtria tan motora, però sí que és veritat doncs, que també doncs, costa abocar la informació, poc contingut, d'acord? I ara us poso un parell d'exemples també del mateix pacient d'una altra prova de llenguatge que passo, que també doncs, són dos subtests, però és un exemple també d'un error fonològic, per exemple, en la repetició de logotoms, d'acord? Fubelpuron. Vale, aquesta incapacitat una miqueta de dir exactament aquest error més motor. Vale? Fubelpuron. Això ja ho hem dit. Vale, i aquí també doncs, el mateix pacient, no? El mateix, parlem del mateix senyor, amb una repetició de pares de síl·labes. Tigreca. Tigressa. Aquesta sematització. Després hi ha un altre, i pues, acabo amb això, hi ha un altre exemple d'un altre pacient, aquesta no l'he explicat abans, també amb una L amb tractament cognitiu i conductual, també d'afectació espinal, i també escoltarem el que diu amb aquesta repetició de pares de síl·labes. Pares de síl·labes no, perdó, pares de síl·labes, ho he dit malament, unes síl·labes. Un moment. Cuesta un poco. Tigreca. Y griega, ¿vale? A mi m'agrada molt aquest test perquè realment pots veure concentrar les diferents tipus de capacitats lingüístiques. Vale? Tigreca. Vale. Acabem amb les conclusions, ¿vale?
una miqueta, al final, doncs, això ho diuen estudis, són conclusions de més teòriques d'estudis, s'ha vist, no?, de que l'avaluació psicològica en aquests pacients té un impacte positiu, té un impacte positiu perquè també s'abarca molt el que és el cuidador, eh? Jo quan faig avaluacions neuropsicològiques també no només faig l'entrevista conductual amb el cuidador, sinó també passo, per exemple, l'escala de sobrecàrrega o de malestar emocional d'ell mateix, val? I també doncs, dona informació important a la pràctica clínica d'aquests pacients. És una informació que, tot i que no és l'eix principal de la malaltia, tot i que hi ha heterogeneïtat, és una informació important, és una informació complementària, però important, val? Perquè també doncs, pot tenir implicacions a l'hora de prendre diferents decisions mèdiques o com, per exemple, durant el transcurs de la malaltia, diferents situacions, com per exemple la col·locació d'una PEC, sí? Val? Presa de decisions en general. Sí, i també s'està treballant perquè al final, a part de que primer s'accepti una eina universal cognitiva per valorar aquests pacients, que també la inclouen, de fet hi ha alguns assajos clínics que ja estan introduint a l'ECAS, també s'està revisant que els criteris diagnòstics dels clínics d'ELA també incloguin aquestes afectacions extramotores en les que entre elles està l'afectació cognitiva. És a dir, que realment està tenint nom l'afectació cognitiva en aquesta malaltia. De fet, això és una review que s'ha fet ara de l'octubre del 2023 de la doctora Sharon Abrams, la que us he comentat abans. No me l'he llegit del tot, però al final una miqueta els punts, no?, resumeixen en aquest estudi és que tant l'afectació cognitiva com conductual en ELA és heterogènia, vale? I això és veritat, i representa diferents canvis cognitius en diferents espectres, d'acord? També que la neuropsicologia té un paper molt important, no?, en identificar tot aquest espectrum d'ELA-DFT, sí? És a dir, sobretot amb l'avaluació del domini cognitiu, fluència verbal, cognició social, és a dir, llenguatge, és a dir, que té un i registre de l'apatia, per exemple, vull dir que té un nom. I també, bueno, bàsicament també diu això, no?, que al final les bateries que s'han validat més en aquests pacients seria l'ECAS i l'altra la CBS, d'acord? Vull dir que es proposen com a eines validades. I acabo doncs, una mica també amb unes conclusions més clíniques. I jo personalment és això, no? Realment la malaltia és heterogènia, ja de per si, ja a nivell clínic, com hem vist diferents formes de presentació, evolució, val? Aleshores, també aquest perfil cognitiu conductual també és heterogènic i també és difícil arribar a una conclusió molt ferma quan fem avaluacions neuropsicològiques. El curs cognitiu no està, el curs evolutiu cognitiu no està encara molt ben descrit, sí? Aleshores hem de veure, hem d'examinar més què és el que passa a nivell longitudinal. I jo una miqueta faig una miqueta el que va dir el paper de recomanacions de què ha de ser, crec, considero una avaluació psicològica bastant focalitzada i tenir en compte molts factors. Sí, és una malaltia que té, desgraciadament, doncs té moltes, és a dir, és un complex de moltes, és molt heterogènia entre si, és a dir, només motora, sinó neumològica, val? Vull dir que té una sèrie de característiques complexes que s'han de tenir tots aquests factors en compte, sobretot l'afectació motora, que és la principal, i sobretot també l'aspecte psicològic, afectiu, val? És a dir, són que s'ha de tenir en compte tots els factors, val? I que és difícil a dia d'avui, almenys per mi, que us ho dic amb tota la honestitat del món, arribar a un consens, no? a una conclusió bastant ferma, però ho hem d'aconseguir, no? És a dir, al final el que hem de fer és hem d'avaluar i hem de veure què és el que passa per arribar a conclusions més fermes i sobretot del que és l'evolució. I fins aquí, no sé si m'he retrasat molt. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Greta, per compartir amb tots nosaltres el teu coneixement i expertesa. Iniciem, doncs, el torn de preguntes. Recordem als assistents que poden enviar-nos les seves aportacions a través del xat i les exposarem en veu alta. És important que us adreceu específicament al Departament de Formació del COP perquè les puguem rebre i llegir. Ara donem pas als assistents presencials. Si tenen alguna pregunta, la podran fer amb el micròfon de mà. Teniu alguna pregunta? No? Val. Per aquí no hi ha preguntes. En qualsevol moment. D'acord, doncs esperem uns minuts que ens arribin preguntes dels assistents Val. Online. Vale. Ens pregunta un assistent si enviarem la presentació perquè la puguin veure, si queda penjada en algun lloc. Doncs sí, la podreu veure a través del canal de YouTube i del COP en una setmana, aproximadament es penjarà. Val. Sí, però teniu el meu email, eh? Vull dir que si voleu la presentació jo us la passo, eh? Excepte la part de les gravacions de llenguatge, que tot i que no dic dades, bueno, no m'agrada tampoc, però el que és la teoria no tinc problema, eh? Podeu escriure el mail i la puc enviar, no? No tinc problema. És millor que compartim entre tots el coneixement, no? Sí, cap problema, em podeu escriure, eh? No? Bueno, Greta, comentar-te que ens estan enviant moltíssims missatges que ha sigut una formació molt interessant, que moltíssimes gràcies per les teves aportacions, que ha estat molt profitosa, que ha estat tot molt clar. Bueno, almenys no us ha avorrit, no? Que ha estat molt interessant. Vale, moltes gràcies. Bé, doncs esperem un minutet i si no, doncs ja tancarem la sessió. Bueno, estic llegint una pregunta, la puc contestar? Sí, Vale. Oi tant, sí. ¿Cuál era la pauta de las fluencias? La letra P, ¿no? Sí, la he escrita també, sí, correcta. Sí, és la mateixa lletra, però per escrit, ja està. I la complexa, la versió adalecas és la C, i són quatre lletres. Si us interessa el test és gratuït, eh? Vull dir, no... Yo pagué por el training porque me tocaba, pero es gratuito, ¿eh? Pero si os interesa el test, al ECAS, me escribiu y os el puc pasar, ¿eh? No, no tengo problema. Bé, doncs, Greta, si no tenim cap altra pregunta, em donaríem per tancada la sessió. Et cedeixo la paraula per si vols donar algunes paraules de tancament i donem la sessió per finalitzada. Vale, no, doncs moltíssimes gràcies per l'atenció, espero que us hagi agradat i que ho hàgiu après una miqueta i que jo sóc la primera que aprenc cada dia, d'aquestes coses, no em considero tampoc una experta i que s'aprèn cada dia i sobretot amb pacients, doncs això, no? Una miqueta complexes i una miqueta, doncs això, no? Intentar donar veu a la neuropsicologia en qualsevol espectre de qualsevol malaltia neurològica. S'ha de seguir investigant. Molt bé, Greta. Doncs moltíssimes gràcies per compartir tots els teus coneixements i experiència i els assistents per la vostra participació i col·laboració. Molt bona nit a tothom. Gràcies. Vale, gràcies.